Avui ha sigut la tercera etapa d'Eudan Bici, organitzat per Goyener. Hem eixit d'Orduña i hem arribat fins a Gasteiz. De bon matí hem pujat a la Tarterilla, que ha sigut un poquet especial la pujada. Quan hem arribat a Gasteiz, hem anat a Errecaleor per conèixer un espai autogestionat. Hem acabat la jornada amb una xerrada feta per Mujeres contra la Guerra i CETEM, i ens han ajudat un poc a entendre i a fer la declaració d'Hisenda amb objecció fiscal contra la despesa militar.